Una de les millors maneres d'iniciar-se en el món de la cervesa artesana és mitjançant els estils clàssics europeus, cerveses que van des de les lagers, les cerveses de blat, Belgian Blondes o Pale Ales. Són cerveses de baixa graduació, entre 4 i 5 graus. Pots trobar tota la mena de sabors. Tens des de cerveses dolces, que són les Belgian Blondes, cerveses més afruitades, com podrien ser les cerveses de blat, les lagers, que seria el més clàssic de tot, el més similar a les cerveses comercials, i després tens les Pale Ales, que sí que tenen un puntet amarg i cereal. No molt diferents a les cerveses més tradicionals. En definitiva, per iniciar-se en el món de la cervesa artesana, els clàssics europeus són estils que mai fallen.